soy la única de la meva familia que ho fa. Es decir, ni el meu pare disparaba, no le he visto mai disparar, ni el meu marido tampoco, pero yo me emborracho de pólvora, me agrada de ser muy bona valenciana. Pues es una satisfacción interior que solo la puede, no se puede explicar, porque eso es algo que se vive por dentro. Es un proceso que va en creciente y que cada vez se están sumando más. Y la multiplicación ha sigut per 4, expandint-se a llocs fins fa poc impensables. Qui perd els orígens, perd la identitat. Les festes de moros i cristians són talvolta. Amb les falles i les fogueres de Sant Joan, les celebracions més emblemàtiques del territori valencià i, sens dubte, les més representatives de la nostra història. Any rere any, centenars de pobles valencians representen un capítol fonamental de la configuració del nostre poble. Les lluites entre moros i cristians que decidiren la conquesta. Però esta festa no és exclusivament nostra. Catalans, andalusos o bascos commemoren també la reconquesta cristiana. I fins i tot a la resta d'Europa hi ha festes, l'arrel de les quals descansen els mateixos fets històrics. Els enfrontaments entre dos cultures que van voler repartir-se el món.